Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb la Paula Romero, estudiant de Biologia, per fer-li unes preguntes. Paula, quin és estudiar el grau de Biologia comparat amb altres graus de Biociències? Bueno, la principal diferència amb els altres graus de biociències és que biologia ho integra una mica tot. Llavors, em sembla que és un grau ideal per a aquelles persones que els agrada la biologia en general, però encara no han escollit, doncs, quin és l'àmbit en el que volen treballar o perquè simplement volen tenir un ventall de possibilitats més ampli. I crec que també és un avantatge, no? Perquè pots veure la biologia des de diferents punts de vista, no només des de, doncs, no sé, des de la genètica o des de la microbiologia, sinó que ho pots veure tot i és, doncs, molt més integrador. Però, bueno, això. Molt bé. I quina diferència hi ha entre biologia, biologia ambiental i ciències ambientals? Vale. Primer està la diferència entre biologia ambiental i ciències ambientals, i és que ciències ambientals tracta una mica més de la part abiòtica i la part de biologia ambiental és del bio, no? Llavors el que estudiaran els de biologia ambiental és algo més relacionat amb les interaccions entre els animals, les plantes, i tot integrat en el medi. I en canvi el que fan els de ciències ambientals està una mica més deslligat d'aquesta part, no? Pues de les connexions entre els animals i les plantes i tal. I després està la diferència entre biologia ambiental i biologia, i és que els de biologia ambiental se centren moltíssim més en el tema dels animals i les plantes. Llavors, jo sempre ho recomano. Si tu fas biologia perquè t'encanten els animals i vols saber moltes coses d'animals, la biologia està molt guai, però faràs moltes coses també d'immuno, de biologia celular, de metabolisme, i potser, si vas a biologia ambiental, trobaràs una cosa que t'agradarà molt més, perquè ho flipes. Jo quan vaig fer una assignatura amb ells d'animals i és que era al·lucinant perquè saben moltíssimes coses d'animals i fan moltes més sortides de camp, saben molt millor com recollir mostres i és això, no? Que els de bioambiental saben moltíssimes coses més centrades específiques en aquest àmbit. Molt bé. I ja per acabar, per exemple, si no tinc la nota suficient per entrar a medicina, si pot entrar des de ciències biomèdiques? No. És que, a veure, ciències biomèdiques és un grau que és molt guai i que fan coses a l'hospital també, també es fan assignatures a l'hospital i em sembla fins i tot que fan pràctiques juntament amb els estudiants de medicina, però per passar-te d'un grau a un altre has de tenir un mínim de crèdits comuns entre aquests dos graus. I és molt complicat que ho trobis des de ciències biomèdiques. Bàsicament perquè les assignatures que es fan a primer i a segon i tal, doncs no tenen res a veure, no? Llavors, si vols fer medicina, jo crec que si no t'arriba la nota és tornar-ho a intentar l'any següent o potser fer una cosa més relacionada amb infermeria, que tens un tracte directe amb el pacient, perquè ciències biomèdiques al final sí que tractaràs coses de malalties, però des d'un punt de vista de l'investigador en el que no tindràs cap tipus de tracte amb el pacient. Llavors, si t'agrada medicina perquè t'agrada l'estudi general de les malalties i no entres, potser biomèdiques és una bona opció. Però si t'agrada perquè vols tenir tracte amb el pacient, llavors potser és millor buscar una altra cosa. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies per respondre les preguntes. A tu.